Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts un altre matí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. El Bon Dia Tarragona, que com sempre aborda l'actualitat de la ciutat en format de notícies primer i també després en format d'entrevista. Avui el nostre convidat aquest matí de dijous, 5 de maig, és Llibert Tarragó, fill del deportat Joan Tarragó. Va néixer i viu a França i aquesta setmana es troba aquí a Tarragona per participar en diferents activitats de record i homenatge als deportats tarragonins als camps de concentració i extermini nazi. Llibert Tarragó, molt bon dia. Molt bon dia. A més, Llibert Tarragó és autor, amb el seu pare, Joan Tarragó, d'un llibre, Heretà Mauthausen, que presenta precisament aquest divendres a la Sala d'Actes de Cultura aquí a la ciutat de Tarragona, al carrer Major. Això serà demà divendres. Explica'ns una mica què és aquest llibre, què pretén Heretà Mauthausen. Bueno, el que pretén és fer memòria, clar, però també història, que són dues coses bastant diferents. Jo dic que s'ha de fer memòria. Memòria rebel a les places i història a les aules, perquè em penso que l'ensenyança és un lloc per fer història molt, molt important, per formar el jovent, i per això he vingut a l'Institut d'aquí, Martí Franquès, i també he treballat amb un institut de Lleida fa el mes de gener passat. I, bueno, és un llibre a dues veus. La seva i la del seu pare. Clar. I ell va escriure les seves memòries. Es va morir l'any 79, 1979, i va escriure les seves memòries, i les va escriure ell, concentracionàries, i del seu exili. És una part del que ha escrit ell. Perquè jo als 20 anys era periodista i es pensava ell que jo podia escriure les seves memòries. Però jo havia viscut, tenia 20 anys, volia canviar d'ambient, d'aire, potser, i el fet d'haver viscut aquest trauma de la família durant 20 anys, perquè he sentit coses molt dures des de nen, vull dir, penso que em vaig escapar del deure que tenia, i potser que 30 anys o 40 anys després m'hi he ficat per obligació i perquè tinc nets i són ells que m'han fet pensar que jo havia de treballar una mica, bueno, una mica no, que havia de treballar el tema. Situem una mica les persones que ens estan escoltant i veient. Llibert Tarragó és el fill de Joan Tarragó Balcells, va néixer en un petit poble de les Garrigues, al Vilosell, però va venir amb la família a Tarragona, i per això també la seva vinculació amb la nostra ciutat de la família Tarragó. Portal del Carro número 10, sí. Si no m'equivoco. Sí, sí, l'última adreça de Joan Tarragó. Tocant l'ermita allí de Sant abans d'acabar la guerra i de marxar a l'exili. El seu pare, Joan Tarragó, va marxar com molts altres republicans a l'exili. Després va ser detingut i va entrar el gener del 1941 al camp de concentració de Mauthausen. El 23. 23 de gener del 41, i va sobreviure durant 4 anys i 4 mesos a l'horror nazi. I d'aquí ve, doncs, evidentment, la importància del seu testimoni i d'altres persones. Aquest pas del pare pels camps de concentració i extermini nazis, què va suposar per la família? Bueno, abans voldria dir, tothom em pregunta com va poder sobreviure. Ell tenia la seva explicació. Deia que va sobreviure perquè allí formava part era un excombatent de la Guerra Civil, ja tenien aquella experiència duríssima als camps francesos, i era d'ideologia comunista, i allí van formar un grup de resistència de republicans espanyols. I ell deia que era l'idea aquesta tan forta que tenien i d'ideologia, i el fet que volien tornar, sobreviure per tornar a combatre el franquisme, que això els va fer resistir, no? Ell sobreviure. Va fer sobreviure, resistir, en un ambient duríssim, perquè, bueno, ell explica les seves memòries que cada dia sentia l'olor de la carn cremada del forn crematori, perdó. Bueno, les conseqüències sobre la família moltíssimes, podríem parlar dues hores.
Bueno, pels nens, per mi personalment. A vostè personalment, quina petjada li ha deixat? Jo ja vivíem en un ambient de pobresa, en pisos petits. Val? I això feia que, com que venien a casa molts companys d'ells o deportats francesos, exdeportats francesos o republicans espanyols, ja ho sentia tot. No és que el pare volgués que jo ho sentit, però jo, i potser per això he fet de periodista, m'amagava darrere de la porta que hi havia allà al pis i escoltava aquells horrors que explicaven a vegades. I això va ser traumàtic. Una cosa molt traumàtica que vaig tindre de nen és que el vaig veure un dia, bueno, hi havia pudor, es diu així, em sembla, sí. I el vaig veure posant-se els pantalons i li faltava mitja cuixa. I quan ell va notar que jo ho veia, em va explicar el que era, un gos que allà a Mauthausen li va menjar mitja cuixa. Un dia vaig sentir, em vaig trobar de nen remenant coses, fotos de fosses comunes, que fos fotos de, que havien robat allà al camp, ja que era company del Boix i d'uns quants que havien resistit allà a Mauthausen. I aquestes coses impacten molt, i el que em va impactar molt, i que sempre recordaré tota la vida, explicant als seus companys com un dia un SS els hi va dir que es jutessin, va arribar una dona que estava parint, l'oficial va matar el nadó quan va néixer i després la mare, d'un tret de pistola. I això, quan ho escoltes de nen, t'impacta, però per tota la vida. Mm. I hi ha l'aspecte també de les malalties, que ell no va treballar 10 anys només, i l'any 58 ja va tindre de parar, i sempre una cosa que m'impactava molt a mi, quan tornava del metge, que anava a fer visites freqüents, sempre deia la mateixa frase, el metge encara m'ha dit que tinc un cos 15 anys més vell de la meva edat. Mm-hmm. Vull dir, bueno, hi ha moltes coses que podria explicar. Sí, és evident, però a vostè segurament també el va impactar molt el viatge que fa, la visita que fa a Mauthausen a l'any 2000. Tinc 53 anys, vaig allí perquè el meu padrí, amic del pare de Tarragona, Josep Aixendri, feia el seu últim viatge allí de visitar i jo vaig decidir seguir. Acompanyar-lo. Uh-huh. I què suposa visitar el camp de concentració? Bueno, suposo el que impacta és la geografia de l'horror, m'explico. Vist de quan no ho coneixes, no et pots imaginar que allí mateix davant de la barraca tens el forn crematori, tens la sala de tortura i coses d'aquestes. No t'ho pots dir, em sembla que si no ho veus allí mateix, no és el mateix que llegir llibres o sentir testimoniatges. I allò em va deixar clavat. I a partir d'aquí m'imagino que encara pren més importància les ganes de difondre la història, de preservar la memòria, no? Sí, sí. D'aquesta època. Bueno, va lligat també amb el... Hi ha dues coses, hi ha el pare, però hi ha la mare. Té molta importància, clar. Com sempre amb tothom. I la mare vivia... La mare era una persona de Vilaverd, a prop de Montblanc, i sempre ella tenia al cap el retorn al seu poble, que no va poder tornar mai, perquè teníem la vida allí. I jo al mateix temps, no sé si és una casualitat, al mateix temps vaig a Mauthausen i un any més tard faig el retorn, el viatge de la mare, que en dic, per fer psicologia, i m'instal·lo uns anys a Barcelona. Uh-huh. I tot això va lligat, forma part de la meva identitat, el fet de ser francès però també català i de ser fill de deportats i d'exiliats també. Hi ha aquest punt també, que he viscut l'exili a casa. Clar. I el fill del que comenta, què li sembla? Com valora que hi hagi homenatges com per exemple els que s'estan fent aquests dies, reconeixements com els d'aquests dies a Tarragona i que s'estan fent en altres punts del país, bueno, recuperant especialment el paper dels deportats, dels que van morir, dels que van sobreviure, tota aquesta època que havia quedat tan amagada durant dècades, sí, què li sembla? Bueno, en primer lloc és molt bonic parlar amb alumnes, amb professors,
i a la gent que em ve a veure quan acaben les xerrades. I ja noto jo l'interès de la gent per això. Com que vinc d'un país que no ha tingut una dictadura, salto d'un món a un altre. Allà la memòria de la Segona Guerra Mundial, del nazisme, de la resistència, la tenim integrada al tot. Per exemple, jo vivia en un poble al costat, la divisió d'As Reis dels alemanys, va penjar 99 veïns del poble, 101 deportats. Hi ha el famós cas, al prop de casa, d'Oradour-sur-Glane, que un català acaba d'escriure un llibre sobre això, que és molt interessant, sobre els espanyols que hi havia allí, que cremen 643 persones a l'església, francesos i republicans espanyols. I allò ja ho tenim integrat a l'escola, vull dir, allà fem des de petits fèiem homenatges. I veig que aquí, bueno, com si hagués passat temps, un buit total, i tinc la sensació, potser exagerada, que entro en un buit. Uh-huh. I m'encanta contribuir a omplir aquest buit. Perquè encara està molt buit. No, sí, bueno, perquè estem començant, no? Segurament no, estem molt a les no baseroles. No es pot tampoc exagerar, perquè ja fa temps que hi ha gent que actua, hi ha amicals i coses d'aquestes. Uh-huh. Però veig que les institucions, que siguin gent conservadora o progressista, i això m'impacta molt. És el conjunt, la societat fora de l'extrema dreta, clar, dels postfranquistes, molta gent està impactada per aquest tema i té ganes de fer memòria. I he notat també que els nets, en aquest món de deportats, els nets actuen molt. Aquesta generació... És un despertar. Clar, aquesta generació sí que té ganes de saber què va passar, no? Sí, sí. Perquè en moltes famílies va quedar tot molt amagat, en silenci, no es va voler explicar. No, silenci total. Jo recordo quan venia aquí de vacances de nen, tenia un tiet pagès allà a Vilaverta, em pujava a les golfes per parlar-me. Jo que venia d'un país, entre cometes, normal, allò, al mig de les avellanes, allí estaven secant i dient-me, confessant-me coses que, com si les parets tinguessin Pegasus d'avui en dia. I allò em semblava que canviava, és un canvi de món. Però lo important és que ara, bueno, es facin aquestes coses i que es retrobi la memòria. Els nets és important, perquè jo a vegades em demano per què has escrit aquest llibre tan tard. És culpa, entre cometes, culpa també dels nets. Per què? M'han vingut nets i un dia la meva neta, devia tindre 6 anys o 7 anys, em pregunta, i el teu pare on està? I dic, s'ha mort. Ah, i es va posar a plorar. I però no pateixis, com que no li dic que puja al cel, com diuen molta gent, li he dit, no pateixis, que ha sortit del món dels vius i ha entrat en el món dels records. Així és que hem de recordar. I allò, aquesta escena tan senzilleta, em va fer pensar, va contribuir al fet que em posés a fer aquest llibre. Mm-hmm. Però ja estava integrat en fer memòria a l'Amical de Mauthausen de París i també una temporada a l'Amical de Mauthausen d'aquí. El llibre, Heretar Mauthausen, inclou aquestes memòries del pare, de Joan Tarragó, i des del seu punt de vista, què aporta? Què vol explicar Llibert Tarragó? Les memòries del pare? D'una banda tenim les memòries del pare, sí, i la seva aportació en el llibre quina és? És un mirall. Explica que, bueno, primer, llegint el que escriu el pare, t'enteres del que va ser allò, aquell infern, aquell horror, i que té raons. Una raó principal, el nazisme, el feixisme, l'extrema dreta, total. I jo, la meva contribució escrivint és que jo navego, sí, entre memòria i història, perquè he treballat molt aquesta història, i entremig de la memòria i la història hi ha la literatura. Vull dir, és un relat, és com un mirall del que he viscut amb ell, el que visc ara, i tot això dona una barreja que contribueix, del meu punt de vista, a fer memòria.
I vostè que viu a França, però que està en contacte permanent amb Catalunya, aquest moment, aquesta situació actual que estem vivint, l'extrema dreta, el paper que ha tingut, fins i tot arribant a la segona volta de les eleccions presidencials franceses, o l'augment del vot a l'extrema dreta a Catalunya i a Espanya, com ho veu? Bueno, ho veu com una amenaça realment? És un moviment a tota Europa. Ho veig com una amenaça, però dic que s'ha de vigilar molt, més del que un es pot pensar. I que cuidado, perquè als anys 30 a Europa també la gent es podia pensar que no era res allò que pujava a Alemanya. Per tant, m'imagino que el seu llibre i totes les activitats que vostè fa també el que pretenen és alertar, alertar dels riscos d'un augment de l'extrema dreta. Per això és important. El que dic jo és fer... L'altre dia ho vaig penjar al Twitter, fer memòria a les places i fer història a les aules. Em sembla molt important. Molt interessant. Aquesta... I memòria rebel, en el cas espanyol, perquè mentre no s'hagin tret tots els cossos de les fosses comunes d'Espanya, i jo, del meu punt de vista, no es pot dir... Considero que no és un país del tot democràtic, mentre no hi hagi això, i que tots els papers de Salamanca no hagin tornat, perquè em penso que no han tornat tots, que no hagin tornat del tot aquí, els judicis, bueno... Vull dir, aquí... Hi ha molta feina. Hi ha molta feina, eh? Aquestes reflexions ens serveixen per tancar aquesta conversa amb Llibert Tarragó, molt interessant. Aquest francès, català, però que va néixer i viu a França i que aquests dies ha vingut a Tarragona, entre d'altres coses, perquè aquest divendres presenta a la nostra ciutat, a la sala d'actes del Departament de Cultura, el seu llibre Heretà Mauthausen, recordem, editat per Pagès Editors, i per participar en altres activitats. Ahir mateix, per exemple, estava amb un grup d'alumnes de l'Institut Martí Franquès que també està treballant tot aquest tema dels deportats. Participa en aquests i altres actes en el marc del programa de memòria democràtica que l'Ajuntament de Tarragona ha preparat per aquest mes de maig a la nostra ciutat, recordant aquell període de l'horror nazi. Llibert Tarragó, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació a compartir uns minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. I moltes gràcies a vostè per invitar-me. Gràcies i bona feina. Gràcies. Llibert Tarragó, fill d'un dels deportats tarragonins al camp de concentració de Mauthausen, avui ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona. Bona.